Sigo brutal, eh, aquest concert. Els diferents països que ens estaven transportant i obrint les orelles a tots aquests sons. Que hi ha molt esgotador, pobres. Molt bons músics, no, tota memòria. Bons artistes i a mi m'agrada més la segona que no i bons músics, molt bons músics. Una gran feina. Oh, rodó, collonant, impressionant. Hem estat diverses vegades al col·lapse, a desmallar-nos. Són molt bons. Molt bons, heu passat bé? Espectacle molt guai. Molt bé, molt bé. Sí? Tu has passat bé? Realment m'ha sorprès molt la part que us posàveu les mantes aquelles i tots he fet com un petit sorpresa. Això realment m'agrada molt. I tu, Gerard, que has tingut molt o què? Sí, bastant. Molt bé, molt bé. Sí. M'ha agradat molt. Sí? Sí, sí, de veritat. I és aquest vent, se t'emporta totes les paraules.